quería apuntar es porque no son Antonio bien. Decía, coses de muña, mugadetes, mocadores donats, colònies, tampetes... Sí, i les sant de les Santa Rita, les graelles de Sant Llorenç i la para de Sant Josep. Què dius, filla? Si una monja com jo no té res, vosaltres sí que viviu bé en les necessitats que hi ha per mi. Nosaltres només tenim la mà que ensenyem. I encara depèn dels dits. Així és que no es faça vostè il·lusions, perquè portant-la del convent i tenant-li cobijo, fibreus, amor, jo ja crec que estem complits. I si té que demana vostè als estranys que la família ja tenim prou. I el teu home? Batman y Robin. Hola, tía, ¿cómo está? Cosme, así, ha passat uns dies amb vosaltres. I tu? D'on hi estàs tan empeinat, eh? Pues mira, penjante la lámpara estaba. Mare de Déu, penjant-me, i això per què? Home, perquè l'havia vist per ahí i jo, com que això entero... Però si ja havia avisat l'electricista. I què, si ho puc fer jo? Clar, si us ha fet. Mai que ho sap fer. I com ho sap fer, ho fa. I com ho fa, ja està fet. Després són l'electricista, el ferrer, el que tiene que venir a rematar la falla. Però què? La voluntat és lo que val. Jo prove, perquè provant tu s'ensenya, Sí, o no? doncs sempre t'ensenyes així en casa. I així no ho tenim tot. Però, perdone, pense que m'ha enganyat. No s'ha enganyat vostès. Però passe. Una llimoneta. No, gràcies, per ara tinc prou per anar passant. No, què dic? Si té vostè voluntat. Si tinc molta. Voluntat en tinc molta. Una altra cosa és que tinga sol, perquè com m'he parat a comprar tabaco, No, a mi lo mateix me fa. Sol, cagarà. a vostè li farà igual, però a mi. I com per molt que m'escarbe, només que m'he trobat un botó, si el vol, bé. Si no, altra volta serà. Un botó i més que res. Al convent no ens soluciona res. Val més que se'l clave vostè en la butxaca per si alguna vegada es troba una mongeta més boba que jo. Jo crec que el que millor podríem fer és anar a veure la lampa. Per a criticar ja tenen el temps. Tremolar, estic. Sí, veniu, que no em feu por, veniu. En estes maletes, ¿sabes? I jo a solet. Què? Tu què dius? Jo, que s'han tapat el que pense la tia, que mi de primera. I el tribunal de la Rota? Torta ja no està. Pot ser massa recta per al meu gust, però pot passar. Ara, el que jo no em lleve del cap és per què posaran tants tornillos. Mire, de moment per a complicar la vida d'un tau. I ara l'opinió que més m'estima. Pepita, bonita, quin però li pots treure tu a esa lámpara? Home, a la lámpara, però no en veig cap. La mire i la remire i la veritat me la veig preciosa. I al teu home, quin però li trobo? Ai, Cosme, això són altres cases. I ara atenció tots, des d'este moment. I qui fins la meua dona es canse d'ella, queda inaugurada esta lámpara. Bravo! Ho sabia, la meva resposta, ho sabia. Com que per a fastidiar la vida als fundadors, Cosme, sonaron las trompetas, el pueblo enardeció y cayeron las murallas de Jericó. Això t'ha pres a tu. Bé, si tu estàs decidit, Sí, crec que poso una persona. I si en això recuperem un matrimoni, jo enganya a Pepita i a... sí, anem a veure per on la comencem. Lo primer, posar-li la mosca darrere la boca. A les dones, una de les coses que fa malpensar dels homes és que facin oloreta a perfum. I que aquest perfum no sigui el que gasten. D'on podríem traure un poc de color? Així, l'única que gasta colònia és Pepita. A no ser... Que li la fotem a la tia. Però tu crec que ella en gastarà? Segur, les mongetes són totes molt asseades i ens agrada fer bona oloreta. Vamos, així està. Veus? Lágrimas de ángel. ¿Qué parece? Oh, que aparte de los ricos, los ángeles también lloran. Això m'ha fet pensar jo, ja veus. Llàgrimes d'àngel. Pot haver algun pecat en aquest engany? Això és un pecat beneït, perquè
fa el que fa jo, té 100 anys de perdó. Allà anem. Colònia al mocador. Fa oloreta a romer. A herbes de muntanya diria jo. Va, descorda't el mono. La camina també? Clar, home, si no com em tinc que donar fregues jo en el pit. Va, baixa't el mono per muscles. Així. Va, ara fregaria el pit en colònia. Ai, que està fresqueta. I què és, Ara el coll. A veure. Fa oloreta bonic de cabra. La primera trampa ja està feta. Ja veurem el resultat. Ara apretarem el llaç un poc més. Una altra de les coses que als dones agrada molt és escarbar en la cartera dels homes. Pren, Què és això? la targeta d'un D'un club? La carta López. Què vols? Que divertit! Posa-te-la a la cartera. Sí, pren. La porta aquí darrere. Agràvate el mari, Què, home, què fas? Pren. Se me nota. Que me escuche. Que me las queda. ¡Ay! ¡Enrique! Volta la monja. Està prenent interès en mi. Ara tinc que ser jo que li mostre indiferència. Interessant, Què? Parlen o els portem al logopeda? No parlen, parlaran. Que tot és qüestió de carinyo i de paciència. I de canya mort ja el piste. Ara, que per paciència no serà, perquè tu paciència en té... Molta paciència, en fi, molta. Lo que vaig un poc més cures de canya. Pues, chico, jo no veig que vagis tan mal servit, Mira, dona, en tinc per anar passant... Se passava. Pues, jo pense que tots t'estimen a tu. Tens a molta gent sense anar més junt. Tens a mi, que sóc la tia, a Pepita, als Martallers, al teu amic... Tots són per a donar-te carinyo a tu. Què sabrà vostè? A lo millor més de lo que tu penses. No crega que tots enganyem. Som en sí, pero al nostre Señor. ¡Ay de vosotros, escribas y fariseos! Vosotros sois tumbas blanqueadas. Cosme, no toda la vida es el que pareix. Jo no sé el que m'ha m'agrada, però això que té que veure amb mi. Això té que veure amb tu i amb tots, perquè no es pot ser d'or per fora i de ferro colat per dins. Ho has entès? Així que després de pensar-me molt, jo abandono. Abandonar ara, que tens l'as a la mà. I què vols? Jo no soc de sentir dir. Jo soc covard i mentirós i jo no la soc de timprau. Però si lo millor ve ara. Sí, però... tu no coneixes a Pepita, che. Pepita és con la pallola. Una volta passat té recaiguda. Ara... la 15 l'hora i m'agrada, però tu deixa que s'enfite de ses i arribat ese moment, tu te'n recordes l'atac de filoxera de la vinya? Un estornut al costat de Pepita. I ara tinc un altre problema. Sí, sí. La tia, ara els dos són per ahí. Ja el vas dir jo a tu que aquesta monja no m'agradava gens. Té un no sé què que no sé què és. Però tindre-te. Cosme, trau-te-la de casa. Què? És maquillar. És igual, és que a teua no és de Pepita. Sí, però com va dir el rector, para lo bueno y para lo malo. Doncs sí, però la monja no. La veritat que a mi no em molesta gent, però em diu unes coses per a mi que ho sap tot. Vostè què sap? Ella va posar el llàgrimes d'Àngel i prou. Jo què sé, però a que tu no saps el que feien els fariseus. Qui? Els fariseus, pensa que m'ha dit. Ni ho sé jo ni molts de que han estudiat. Però jo ho sé, vulga o no vulga, ho sé. I això no és el millor, que després me demana la lliçó i a estos pobres en ensenyar-les a mi tot. Podria enganyar-me, però per a mi que sap que sóc un adúltero. Si tu no fes res. Ja, però ella s'ho pensa, jo m'ho pensa, hasta els pardals s'ho pensen. Així que no vull més. Mentires no em compte més. I a mi, Pepita. Pepita era la que
dia te sale el tren. I per al meu gust ja te sap prou, che? Artesar el mes seria passar a lloc. Jo crec que es diga, el lloc que se menja l'abuela. Chico, tu veuràs el que fas. Mira, de moment, amagar, espaldar i deixar les coses com estan i que Pepita arrossegue el seu fracàs. Vale. Però no tardes, eh? No, jo es posar-li aulla, entre i ell enseguida. Escolta, si no penses seguir en el jou, podries tornar-me la targeta que m'has deixat. Quina targeta? La de la gata loca, perquè tu no la gastaràs, però a mi em fa falta. Ah, no, agárramela así que la tinc en la cartera, que le gané la... Mira, Enrique, que hace la mano. Que fue tu carilla, pero así no, no, te la puta agarrar, ¿qué? Enrique. Ara te la tinc que agarrar. Enrique, no. Que diste la domaré. Oh. Sí, Anel. Altra volta la monja. Escolta, està en pacte de dimoni. Si jo sóc una pobre mongeta, si jo només busque la pau interior, com vols que carregue cassoles amb este pes? Que si calle, otorgue, i si parle, destorbe. Faça el que faça mal. Don Atanasio, soc Sor Micaela, la tía de Pepita, sin pecado concebida. Ay, don Atanasio, necessite consell. No, per telèfon no. Millor venga vostè així demà a berenar. No, chocolate no, però li faré uns pastissets de glòria per a xuplar-se. No sé, que un t'agarre per davant i te diga: Caín, Caín, ¿dónde está Abel? ¡Ay! Y yo le conteste, ¿acaso soy yo el guardián de su hermano? Pues me per mare, però mira sí. El cas és que, si hi ha algo que amagar, de moment s'amaga i després, sorpresa per tots! Sorpresa! Vosotros, si no vos amal, se n'anem a pegar una volteta. Sí, reime, aneu, que se vos tregue l'aire. En el aire, sí. A lo millor tardem un poquet. Ai, amb la comunicació set de ser com nosaltres, així estaré. ¿Qué día yo? Me suau que el cul d'un xiquet. Pepita sí, però la tia... Con el palmes desagarrar! Nunca mejore. Què li passa a la mi? No ho sé, però remuga. Remuga? Remuga i maleeix. S'està cansat. De què? De fer el pinyol. No li agrada a vostè molt, Enrique? Per a mi que és un descarat. Per a vostè i per a tots. Però què vol que li fem? El defecte més gran que té és que li agrada massa a les dones. No digues. Més que l'arròs caldós. No serà tant. Si no ho diuen per ahí. Pues digo y serà, però per a mi que li agrada més l'arròs amb nat. Ai, què passa a la mentida? De moment anem més al mig, que encara ens queda faena. Sí, senyor. El ladró que és ahí i no tindrà mal descat. Ara, just ha tingut bon gust. Per què? Per ser? Ai, si jo podria tornar-lo a morir. Qui serà? Oh, Luisa, ecco se può. Tot, filla, tot. Ai, Pepita, dis aquella de les sabates que porta el Luqui com a les formatges. Quina felicitat. Si entro de començar a trobar toda la entera vídeo. Descansar. Et podrà creure que porte 2 hores pegant voltes en aquestes sabates, que més que sabates són 2 apagassins i 7 acords? Però com volem anar a la moda... Sempre s'ha dit que per a Judit hi ha que patir. Sí, però jo porto 2 hores patir i lluït poc. Però que no em digues tu, si a cada vegada que poses un peu a terra sents una punxa, el peu estarà molt fi, però tu vas posar ni carasses al doble que... Chico, no sigues tan remugador, què et costa? A mi no em costa res. Però és que esto està en un moment que li falta l'aire per a parlar. Voldràs dir per a volar, perquè si ets bo... El cal és que no vull que em distrai. Sinó que... Váyase per ahí. Deixem-los tranquils. Sí. Bueno, allà tu. No vull que caiga sobre la meua consciència el seu fracàs escolar. No això. I este. Que siga don Atanasio, que a mi això se me'n va de les mans. Ave María Purísima. Sin pecado concebida, pero pase. ¿Dónde está?
estem, Sor Micaela? Tot llista per a ir demanant? Dona Atanasio, encara no puc dir. La caritat l'ha tingut de fer així en casa. Perquè enguany m'ha posat el nostre senyor una prova que rigues vostè de les 7 plagues d'Egipto. Però sentes. Ai, dona Atanasio, estic agobiada. Però, filla meua, ja això com és? De Déu, Sor Micaela, fas el favor de ser més clara i agarrar-me el bou pels cuernos, que jo es pot dir que estic en bitxú. No patisca, que jo en 4 paraules el posaré. Anem a veure. En aquesta casa som 3, veritat? Pepita, Cosme i... I vostè? No, jo no. Bueno, jo sí, jo estic així, però jo estic de rebaix. I què? A veure, Pepita i Cosme som matrimoni, no? Clar, dona, si es vas casar jo. I molt ben casats, que estava allí jo. Pues resulta que ara entre ells es dona la circumstància que si abans eren 2, pues ara són 3. No em diga! Això és que estan esperant un xiquet! Oh, no. Que jo crec que vostè no m'ha entès a mi. Si així s'han tornat tots bojos, a mi no em mire. Jo sóc així la veu de la raó, la consciència i el sentit comú. Així s'han tornat tots bojos. A mi no em mire, que jo no tinc la culpa. La culpa la tenen Cosme i... Estan tocant i vaig al... Qui és, Sor Micaela? Mire, la I que ens faltava, don Atanasio. Què ha passat? Mira. No vull dir. Ave Maria Puríssima. Crec que es diu així. Resina. Sí. I avui millor perquè avui anem a confessar. Ah, que van a confessar-se vostès? Molt bé. Jo feia una volteta i així un ratet dorme. No cal que te'n vagis, perquè el primer en xapar el confessionari vas a ser tu. Jo? Agárrelo, don Atanasio! Agárrelo i toquen ell! Però què és això? No ho sé, fill meu, a veure si tu m'ho expliques. Mireu, fills meus, el matrimoni és com la corda i el poal. Deixe de filosofia, don Atanasio, que esto no té remei. Així ni la corda està en el poal, ni la cassoleta en la tapadoreta. La corda s'ha trencat, el poal s'ha caigut al foc, la tapadoreta s'ha perdut i la cassoleta la gastem per a posar els cigrons a remulla. Que no té més a buscar el rabo. Però si el matrimoni és un sagrament preciós, tot el que té, tot el bonico, l'amor, la confiança, la vida en comú. L'obligació, la sogra, el rulo, els peus gelats. La il·lusió, la convivència d'envellir junts. El donar explicacions, el donar el jornal, el sentir crits. No, Enrique, no. Això no la senya. Com que no? Perquè no estava vostè així el dia de la lámpara. Siga com siga i que no estàs perquè no. Tia, ayude vostè a posar de mantel. Enrique, encarrega tu de la pregunta. Sí, això és el que més entenc. I jo de què m'encarrego? Vostè di lo millor. A veure si Verena pren forces i ens confessa a tots que falta en tenim. I no esperem a ningú? No, Enrique, si no venen és perquè estaran bé on estan. Romanos. Ai! Vaig a obrir! ¡Sorpresa! ¡Cumpleaños feliz! ¡Cumpleaños feliz! ¡Te deseamos todos! ¡Cumpleaños feliz! ¿Qué buen pasaba a esperar? No, ahí el abrazo era él. Y el próximo abrazo
només ho repetiré una vegada. I això va també per vostè, don Atanasio, que serà vostè un santo varón, per a l'hora de comprendre ni que l'explicaren àlgebra. Anem a veure, així hi ha una mentida i un engany molt gros, però que molt gros, m'enteneu? Sí, perquè jo estava molt confiat. Jo havia respost de mancar-se a tots en tota la innocència del món. Sí, però a vegades les amistats es converteixen en altres coses més que amistats. Jo estava molt segureta de meu Cosme, però T'ha traicionat. sí, elles no té tota la culpa. No, la culpa és dels dos. Aixina és que confesseu! Sí, confesseu! Cosme i Luisa, és veritat que esteu enamorats? Qui? Nosaltres? Però com dirà això, Pepita? Si pensàveu que estava cega, ja me diu que tinc que just ben a bé! Sí, filla, però trasullats, perquè estàs mirant per l'altre costat, eh? Canvia el dia! Cosme, i has regalat a Luisa ese colgant? I jo? Ell? Que prove. El colgant li l'ha regalat jo. Sí, el colgant li l'ha regalat el meu home. I a més, és que... Ah, sí? I com és que vaig venir jo sim a casa, Perquè el vas portar jo sí perquè el veguera con me i anar adonant-se compte de com se trata una dona. Sí, perquè una altra cosa no sabrà. Però tractar a les dones, tampoc. Calvisa, i jo què t'has fet a tu? El meu Enrique. Perquè tu veieu prevete que si no feu més que llevar-li la pell, ell sí que sap contractar a la senyora. I esa senyora ets tu? Sí, perquè sense voler posar-me flors, a poc que mire, em veig un jardí. Un jardí, 4 roselles i basquetbatis. Però això ja té tenis en casa. Un estat que tindrà dormir més morros, encara que siga de cara a passar. El meu jardiner serà com serà, però a plena l'hora. I mira, com una reina. Ai! Ah, pues sí que es veu que té una gràcia secreta, esto me sí. No, tia, no, que té molt bones paraules. Que tu que som l'home! Pepita, creu-me, tot això ha sigut un malentès, no? Vulgues o no vulgues, colgantes d'ella. I no era per a mi. No, per a tu només era el pardal i la llaçà. Sí? Doncs el pardal del post de sombrero. I la llaçà del pardal sobre burros. Pepita, però tu encara no et dones per satisfeta, que encara queden moltes coses per contar. Anem a veure que parlen ara el marido A i el marido B, que segur que els donen una sorpreseta. Anem a veure la parella d'estudiants. Què vos sembla si comencem parlant de colònies? Què dia jo? Esta està al cap del Que carrer. tinc molt bona vista jo i no se m'escapa res. Eixa és altra, Cosme. La colònia. A que bé que sempre facis l'hora pendó de carretera, ¿Apendó de carretera? Sí, apendó de carretera. Perquè de qui és eixa colònia? De vostè. Però si jo vaig veure... Ja més d'àngels. I no és per criticar, però per a mi que té vostè l'àngel caducat. No, és tu la que m'has de perdonar. Ets tu. Perdonés els dos. I tu em tornaràs a bonegar? Mai més. D'endavant, confiança. Sí, confiança. Confiança i pau. Confiança, perquè en confiança tot es pot dir. I no hi ha per què enfadar. Ai, Mai més. En confiança, Cosme. Et puc preguntar una cosa? sí, en confiança tot es pot enfadar. Com se t'ocorre regalar-me ese pardal? Perquè això no és tot. Ah, no? No, pren. Pruébate estar ahí a ver cómo les queda. Ay, Cosme, qué alegría. ¿Qué tal? És un celler, però si es fijes bé, són dos colomers donant-se el pique. Felipe, pardal sabien de ser. I ara et pregunto una cosa en confiança. De veres t'havia cregut que Luisa i jo... Home, la veritat és que m'estranyava, Perquè confiança t'ho dic, Tu no ets home per a ella. I no, i per què? Perquè ets un cebot. T'ho dic confiança, amor meu. Ara toca a mi preguntar. Perquè ja saps, en confiança. Sí, en confiança. Per què és tan desastre? Per què t'encaputes en voler arreglar les coses i acabes per trencar-ho tot?
si m'havia cansat de veure per ell, que sentit de cridar, que la vaig menjar mal perquè es caiguera. Que tu vas caer sola, lámpara. Sí, però en confiança, Ni confianza ni puñete. Tú lo que eres es un animal. Pepita! No, si cuando diga te falta un bull. A mi em falta molt, però tu és sobregaix, Mira porque no me la hice. I tu què et mereixes tu? Pues ven si lo de la lámpara se me explota. Ho tornaria a passar, ho tornaria a fer! ¡De burro, Qué decepción.